Llavors, en aquell moment, els ducs que estaran aquí, el duc i duquesa, aniran a rebre'l. O sigui, Néstor estarà davant de la porta, eh? aquella d'allà. Però el duc i la duquesa, quan vegin que entra Domitrio, ja venen a buscar-lo dient-li no sé què, el que els hi toca dir a cada un. D'on venim? Eh? Estareu aquí. Vale. Eh? O sigui que els altres, si voleu, pues descanseu, feu el que vulgueu i nosaltres començarem a treballar aquesta sèrie i anem fent una per una. És que quedi clar, i sobretot l'actitud de cada un d'ells. De moment us ho llegim, però després ja no ho llegirem. Tu pots agafar tot i fer el color. Doncs anem a fer aquesta acció, si us plau. O sigui, Nifrex i Domitrio esteu a l'altra. Podem tancar la porta aquesta? Sí, sí. Conversant amb ell, com si tinguessin la idea, esperant, i llavors quan veus que arriba, i llavors el primer que... A veure... Domitrio és el primer que arriba, llavors tu. Ah, Domitrio, quina delícia la seva darrera creació. Avui la coneixeran els nostres amics. A veure, veniu un moment, que ho farem una vegada sense acció, direm el text, Teòricament, doncs ara, imaginem el que diuen aquí, torna a sonar el timbre i Néstor apareix davant de la porta i obre per donar a Domitrio, pas a Domitrio, amb somriure a l'altura de les circumstàncies. Simplement, ara fa el gest, això mateix. I llavors, ho dius. Salindro, duquesa, als seus peus. Sí, molt bé, però això no s'ha entès res. Salindro, duquesa. És molt més salindro, duquesa, als seus peus. Això sí. Aneu en reverència. Sí, això mateix. Recorda que perquè el so agafi bé, que no et quedi esborronat, Salindro. Salindro, duquesa, als seus peus. Fes una mica més el primer i el segon més baix. Salindro, duquesa, als seus peus. Això, o sigui, seria pam, pam, pam. O sigui, en tres estats d'alçada de so. Molt bé, llavors Iliana... Ah, Domitrio! Ah, Domitrio, que de mi, quina delícia la seva darrera creació. Avui la coneixeran els nostres amics. Molt bé, llavors simplement... Ah, Domitrio, quina delícia la seva darrera creació, eh? Ah, Domitrio, quina delícia... No, que sembla que sigui... No, tot seguint, no. No, que sembla que li donis el pèsam, no. Ah, Domitrio, quina delícia la seva darrera creació, eh? Ah, Domitrio, quina delícia. No, no baixis l'entonació. Estàs en el mateix to de dalt. Ah, Domitrio, dalt. Ah, Domitrio, quina delícia la seva darrera creació. Un moment, pausa. Avui la coneixeran els nostres amics. Altra vegada. Ah, Domitrio, quina delícia la seva darrera creació. Avui la coneixeran els nostres amics. Molt bé, inclús pots parar més entremig d'una cosa i l'altra. Última vegada. Ah, Domitrio! Ah, Domitrio! Quina delícia la seva darrera creació. Avui la coneixeran els nostres amics. Molt bé. Passi, si us plau. És a casa seva. Passi, si us plau. Passi, si us plau. Sí,
És igual. Bueno, ara, ara ho farem amb versió. És a casa seva. Sí, també. Passi, si us plau. Passi, si us plau. És a casa seva. Molt bé, molt bé. Què més? Mestre? Torna a sonar? No, Dimitrio està discretament... Entra directament després del... Del cello Dolfos. Bueno, tu ja figura que has entrat aquí, sí. Perquè el Dolfos està tocant en el cello. I Nestro torna a obrir. No, aquí ara just faràs això, entraràs i tu ja te sentes aquí, simplement. I llavors Nestro obre i diu... Bona nit. Passi, si us plau. Molt bé, perfecte. Què tal, com estàs? Endavant. No, què tal, com estàs? O què tal? Què tal? Com, estàs molt content. Què tal? Com estàs? Endavant. Perquè fixa't que hi ha una diferència. Quan tu saludes a... Dimitrio, sí, és el Dimitrio que saludes, sí. El coneixes relativament, però Nifres, Nifres és un de la teva, quasi és una persona que veus moltíssim, que veus constantment. Cada dia. Esmera-t'hi, esmera-t'hi de molt poc. Com sento jo, no es coneixer massa la relació, o sigui, llavors. Que aquí és molt més endavant, saps? Vull dir, què tal? Què tal, com estàs? Què tal, com estàs? Endavant. No sé què és. Però això és entrarant. Va fer el duc fent entrar en llaves. La duquesa li va... Llavors continuo. La duquesa li va en aquell moment. No, tot això no ho dius. No, tu, el teu és... Què tal, com estàs? Endavant. Oi? Molt bé. Simplement. Però llavors recorda que és més fraternal. Què tal, com estàs? Inclús, segurament... En aquest cas, o li dones la mà, o és filial. No, sortirà bé, això. Sí, vale, sí, fàcil, no? Molt bé. Vale, fem-ho tot una vegada, altra vegada... Ah, no, ja acaba, encara, perdona. Ah, Iliana, estàs magnífic. Sí, estàs magnífic. Sí, aquí pot ser seductor. Estàs magnífic. Què és? Què és, eh? No hi és. Estàs magnífic. I llavors, Nifres... s'acosta i diu, a l'orella, li diu... Oh, m'encanta. És el de sempre, oi? Molt bé. Perquè inclús... Això ve, ve d'un petó? O no, ve de... perquè just quan tu la sent, quan ella et diu estàs magnífic, tu ja t'acostes cap a ella i sents el seu perfum. Mm. Ah, clar, i mi a brou. Exacte. I llavors, llavors diu... Això, oh, m'encanta. És el de sempre, oi? Oh, m'encanta. És el de sempre, oi? Molt bé. Fem una vegada tot, sisplau, i després ja entrarem en l'acció. Recordeu els tons diferents, sí, sí, sí. De, segons la persona. Comença Dimitrio, obre la porta Nestro. Calindro, duquesa, als seus peus. Ah, Dimitrio, quina delícia la seva darrera creació. Avui la coneixeran els nostres amics. Molt bé, encara pots... Més pausa. I, ah, Dimitrio! Ah, Dimitrio! Ara! Ah, Dimitrio! Molt bé! Quina delícia la seva darrera creació. Avui la coneixeran... No, pausa. Avui la coneixeran els nostres amics. Ah, Dimitrio! Quina delícia la seva darrera creació. Avui la coneixeran... No, tens que respirar. Avui la coneixeran els nostres amics. Fes una respiració entre mig i no t'equivocaràs. Altra vegada. Ah, Dimitrio! Quina delícia la seva darrera creació. Avui la coneixeran els nostres amics. Passi, si us plau. És a casa seva. Sí, sóc jo. Bona nit. Passi, si us plau. Calindro. Què tal? Com estàs? No. No, que em dic que el Nestro no... Aquest? No el coneixo massa, oi? No, aquí sí, perquè estàs sí, sobre de Nifres. Passi, sisplau. No, aquí és què tal, com estàs? És el Nifres, ja. Ai. Sí, aquí ja el Dimitri ja no hi és. Ja ha passat, ja se n'ha anat. Ara és el Nifres. Ah, dirigim amb ell. Dirigint amb ell. Ah, però aquí hi ha el teu Nestro. Clar, però... Sí, però aquest ja ha passat. Ah, bé. Ah, bueno, ara, és una altra... ara comença una altra... Vale, o sigui, torna, fem, sisplau,
Digue-li bona nit, passi. Bona nit. Passi, si us plau. No, ara li dius en el... A mi. En el llibre, ah, li dius. Ah, va bé. Sí. Bona nit. Passi, si us plau. Què tal? Com estàs? No. És fluix, no. Això. Espira. És amb ell. Què tal? Com estàs? Entens? És... Sí. Vale. Què posa't, tal? Posa't a prop d'ell. Què tal? Com estàs? Endavant. Vale, ja està. No cal que miris el paper. Fes-ho sense mirar el paper. Què tal? Com estàs? Què tal? Com estàs? Endavant. També el mateix. Què tal? Com estàs? Bueno, el puc tocar ja. Sí, què tal? Com estàs? Què tal? Com estàs? Endavant. Ara. Això és el que faries. Això és el que faries. El que hauria de fer. Clar. No, però el que faries segurament en la realitat. Ja, a la realitat. A la realitat. Sí. I llavors... Estàs magnífic. Oh, m'encanta. És el de sempre, oi? Oh. Doncs anem, sisplau, anem a fer tota l'acció sencera. Anem a fer tota l'acció sencera ara, amb la porta i tot això. Ho podeu intentar fer una mica de memòria? Si està tot tirat a una més parada, si falta alguna... I aquí ja, immediatament que veus que ha arribat Dmitri, em sembla que és tu que dius, eh? És ell que diu, és a ningú que és el seu temps. És ell, però tu tens que estar aquí. O sigui, hem de fer una cosa. En el moment en què sona el timbre, vosaltres ja... Ja anem cap a... O sigui, que esteu aquí parlant i en el moment que sona el timbre ja aneu a mirar qui arriba, vale? Ho tornem a fer, sisplau. A darrere. Trinc. A dintre, duquesa, als seus peus. Per tant, vosaltres ara, tranquil·lament, el saludeu, perquè seria lo lògic. I llavors... Ah, Dmitri! Quina delícia la seva darrera de... Creació. Avui la coneixerem els nostres convidats. Sí, els nostres amics, igual, els convidats. Tornem. Ah, Dmitri! Ah, Dmitri! Quina delícia la seva darrera creació. Avui la coneixeran els nostres amics. Faci, sisplau. És a casa seva? No. Sí, us doneu la mà. Faci, sisplau, és a casa seva. I amb ella també. Sí, amb ella sí, perquè no... no sí, no, Dmitri, no, duquesa, els seus peus. Els seus peus, que sí. Li dono la mà, espero que després ella, que parla... No, perquè ella t'interrompeix. Dmitri, sí. Duquesa els seus peus i... Ah, Dmitri! Dmitri! Quina delícia la seva darrera creació. Avui la coneixeran els nostres amics. Passi endavant, és a casa seva. Molt bé. Pam, us quedeu... No, us quedeu per aquí. Us quedeu per aquí perquè em sembla que... Que de seguida entra... I no, el que farem és que, espera, el moment en què entra Nifres, el farem ja baixar cap al menjador. Nifres entra... Sí, exacte, hi ha temps perquè... Vale. Llavors el rebràs, si fem una cosa, quan tu dius bona nit, passi si us plau, tu entres sol i en aquí tu li dius endavant o no sé què li dius. Sí, què tal, com estàs? Què tal, com estàs? Endavant, sí. I ja l'agafo. Què tal? Vale? Sí. Us quedeu aquí un moment? Sí. Poseu-vos més cap aquí. Deixem aquí. Molt bé. Perquè el Salindro qui és, sisplau? Ell. Jo sóc jo. El Duc. El Duc. Però has de tornar a entrar. No. Aleshores com és que jo l'obro? El Nifres? No. Salindro. O sigui, Dmitri entra discretament, de fons i tal. Qui entra? Bona nit. No ho diu, però entra Nifres. D'acord. Veu, doncs, aquest segon timbre. Vosaltres esteu conversant. Esteu conversant tranquil·lament, esteu esperant, tal, molt bé. Vinga, tanca la porta. Trinc. Bona nit. Passi, sisplau.
Demitria, duquesa, als seus peus. Salindro, quina delícia la seva darrera creació. Avui la coneixeran els nostres amics. No, molt més. Tens que anar a fondo. Oh, Salindro, quina meravella! A dalt. Oh, Salindro! Oh, Salindro, quina meravella! La seva darrera creació. Avui la coneixeran els nostres amics. Endavant. Endavant, ets a casa seva. I llavors tu te'n vas cap allà i vosaltres esteu, us quedeu aquí ja. Us quedeu aquí, no torneu a la cadira, us quedeu aquí, us quedeu aquí. Ja, vinga, ja no, veniu cap aquí, va, ja. Home, hola, Nifres, endavant, ets a casa teva. Molt bé. És magnífic. Oh, m'encanta. És el de sempre, oi? És aquest de més. És el de sempre. De què? Ah, Demitrio. Ah, Demitrio, quina delícia la seva darrera creació. Ara la coneixeran els nostres amics. Ah, Demitrio, quina delícia la seva darrera creació. És després que penses. Primer és Ava Mitrio, quina delícia, la seva darrera creació. Avui la coneixeran els nostres amics, volguem dir, ostres, l'ha fet passar i tu arribes i de seguida que dones una volta per aquí o immediatament just agafes una copa i... Saps? Just és. Aquesta acció. I... Convidats Armènia, Adolfus, Nifres i Demitrio, ja estan tots aquí. Es presenten cinc... Vale, també apareixen Serpentila. I és el moment en què apareix Serpentila i Minoia. Vale. Vosaltres apareixeu sense canestro, o sigui, ja no cal que es vegi la... que s'obre la porta, o sigui, l'acció és la següent. Necessito Adolfus en aquí, l'Armènia que està dreta per aquí. Sí. Tu estàs bé aquí si vols o aquí, o posa't aquí. Sí. A veure, perquè on, per exemple, per tocar el violoncel, quin lloc estaries més còmode? Qualsevol. Però aquí és una mica massa baix? No. És suficient? Està bé? Per tocar bé no. Vale, no. Vale, molt bé. Acabes tocar bé. Nifres? Per això, on aquí, o ja? Sí, és igual. Tu, perquè tu has arribat, o sigui, el Dolfos i l'Armènia ja hi eren, en realitat. I Demitrio, quan arriba, estàs una mica, saps, volguem dir, ostres, no? I te sentes per escoltar. O sigui que en realitat estàs... Ah, jo estic tocant. Senyor, tu estàs tocant ja. I llavors ell, entro i o te sentes allà potser per sentir-lo més, per estar més de cara no, amb ell. No facis així. Quan toco, tu no facis així. I llavors l'actitud de l'Armènia és una actitud totalment de dir, estem a casa amb la punyeta, aquests tios tenen peles, com ho podria fer jo per... Tinc que pescar-lo amb aquest tio definitivament per ser rica. Saps? O sigui, és molt aquesta actitud de dir aquí, això, aquesta casa, aquest lloc... Aquí hi ha pasta. Hòstia, aquí hi ha pasta, eh? Aquesta és la teva. I per tant, tu t'interessa pescar en el Dolfus, eh? Però puc tocar les coses? Sí, pots tocar. No serà... El que estan aquí probablement no serà exacte, però... Per fer una idea. Per tenir una idea, eh? O inclús et pots agafar, no sé, potser un cobert i mirar... A veure si és de plata, saps? Jo què sé, coses d'aquestes... Detalls. Què? Detalls, eh? Just fem... Has de mirar sota el plat, a veure si... Això, la marca, a veure si és... La marca de la marca. Sí, seria una mica aquesta actitud.
Aquesta actitud, però sempre amb una certa aire de soberbia. Soberbia i molt volent dir, aquí estic jo, marcant que tu ets... I com és que jo no estic en aquí? Per què no estic jo aquí visquent en aquesta casa? Què colló? Per què no? Ok, doncs farem això. Començarem amb l'Armènia. El Dolços, figura que està tocant el seu balancet. I després arriba Nifres, i tu just arribes i abans de presentar-te als altres, agafes la copa o no sé, te la mires i volguem dir... No? Perquè per tu el so és... No és com l'Armènia, que és de mirar... Sí, sí, sí. Però bé, després de la salut, en la Kiliana o no? Sí, després, quan has entrat i el del perfum, li dius, m'encanta el teu perfum. Els dos es queden aquí, els ducs. Jo passo. I tu passes i llavors... que bonica aquesta taula, quina meravella, a dintre teu, que bonic, és una preciositat. I el so... Inclús, no sé, saps? Vull dir, la sensibilitat, sobretot això. I llavors, ja tranquil·lament te'n vas i... et presentes en el... Potser ell deixa de tocar perquè et presentes o el que sigui, o no sé. Heu de començar a conversar una mica, després tu continues tocant. Però he de dir alguna cosa concret, jo no. En aquest moment és conversa... Ells. Secundària, no? Sí, secundària, que no se sentirà el que dieu. Sí. Vale? Però en aquest moment apareixen Minoia i Serpentila, que estan aquí. Sí, estàs aquí vosaltres, les dos. Espera un moment. On estava això? M'he fet un riu ara aquí, no? Dimitrio. On l'he vista? You mean the number two is on? Can't you call them and find out? Have you got, if you look in, I can't remember what drawer I put. Right, bye. Jo el que vull dir-te és que després que inclús, li fas així perquè saps allò que tu mateixa li... Quan estàs aquelles passes, quan estàs sentada... Escolta! Això, sí! Escolta! Ara tu no vull dir-te, jo... Perquè esclar, escolta perquè t'estic parlant, m'entens? Jo també et volia dir, però llavors... De què em fas de tanta joia? Li dic, escolta, a mi no em tractes com una serventa qualsevol, eh? I ell... I ell que perrutxa d'entorn al poble dels meus pares. I jo avorrida com una ostra. Margarita, i ara... És així que? Sí, i ells. Ah, anem a presentar-nos amb ells. Ah, jo li dic amb ells? Sí, sí. Vas, a veure. No, primer, Margarita, mira, quan estàs aquí, estàs parlant, doncs què, perquè esclar, i de sobte fas... Ara,
sabia que tenia d'haver-hi algú? Però sí. Mira. Sí, home, sí. Vine aquí, vine aquí. Per què pensava que feia? Continueu. Estic tipa, no sé què és. Mira, perdó. I ara dius... Mira, ja no sé qui és, ja no sé qui és. Anem a la saludada. Anem a la saludada. I vosaltres us imposeu. Hola, bon dia, què tal? Hola. Bon dia. Heu de parlar més, a mi em sembla que parleu més. Què tal? Stop, fantàstic, gràcies. Fins aquí, aquesta acció molt bé. Després, a mi, ara penseu que és la primera vegada que fem això. A les puntes creu que és que... Pues aquí, els dueños. Jo també. Un aquí i un allà. Ah, un aquí i un allà. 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 Llavors, de tot final, sí. I de no... A veure, llavors el que farem... Aquí hi ha d'haver una senyora important, per exemple, la Armènia. I aquí ho sé jo. Hi ha d'haver un senyor. Jo no ho sé, però vull dir que... Sí, això. Sí, també hi pot ser davant. Espanya s'ajunta a l'Espanya. És a dir, es pot posar una parella junta. A Europa no. A Europa es posen separats. Les parelles no s'ajunten mai. Espanya no. Espanya no. Ja, ho sé, però a Espanya es posen junts i a Europa es posen junts. Però ja és Espanya. Són del PP, tia. Aleluia! Però si jo no jugava. Tampoc no jugava als pantalones que portes. No. Sí, no jugava. Vale, qui més falta? A veure, si fem el Madonna, ha vingut a veure el Dimitri, que aquí ha de veure un home. I aquí la Mastella de Madonna, bueno, aquí hi ha tres homes junts, fatal. La serpentina tindria que estar entremig del Nífres i aquí. La norma és el rang per sobre del sexe. És a dir, és més greu separar homes
homes. O dones. Ja som aquí! Ja tornes aquí! I encara que sigui una cuina, no, on és la cuina? La cuina dels anellans. No, la cuina dels anellans. És igual, això. Ells surten i entren. Doncs què? Té que haver-hi, no poden haver-hi tres homes junts, per tant aquí té que haver-hi. Però el micro no és home, el micro està recantant. La serpentina té que estar de sol de tot. Tinc la cua curta. No, no pots separar els bruixots. Els bruixots tenen que estar junts, però després... Tu, Ramon, aquí. A veure. Doncs la Sabrina... No, la Mili, la Mili. O la Margarita, la Mili, no? No, la Mili està bé allà. Cap allà, encara més. Més cap allà. Ara, ara! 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 Ara que has vist. Com ho veieu, això? Ara, perfecte. Si no, no acabarem mai. És família. És família. Ara sí, eh? Els bruixots... Jo la veia, la veia. Estic a la vora de la meva. La família, si fa falta, es posa a fer-ho. S'han compartit amb el reina marí. Sisplau, doncs ens sentem. Ens sentem. Jo no puc les cadires. Els canelobres jo m'ho pensaria, posar-los. Bueno, ja veurem. Es tapen. Es tapen, sí, és veritat. Molt, pensat que tapen molt. Ah, sí. Potser... És que les fruiteres i això és molt... Són més baixes. És que tot això, a veure, és un... En general, això serà bastant real, els tovallons potser estaran posats d'una manera... Aquest passillo s'acabarà de cosir bé i tot això estarà planxat, però no és que... Falten detalls. Després, estarà ple de fruiteres, us en recordeu del primer dia? Sí. I després moltes plomes de pavo real, o sigui, serà molt barroc, amb algunes espelmes, alguna cosa... Però certament aquest canelobre potser... Sí, és més, eh? Les ampolles... Guarda, no són mans. No ho tinc. Vale, llavors, l'Alejandra suggeria que us asseguéssiu més a darrere, perquè quan us heu d'aixecar... Bé, tu estàs bé, però quan us heu d'aixecar... Recordeu que us heu d'aixecar de cop i que en el moment d'aixecar-vos, recordeu que us apoyeu aquí. Jo ara em poso aquí també per simular el fet aquest, per recordar l'acció, però la primera acció em sembla que era Dolfus, que deia, tu em sembla que ets el primer que dius fila branca del solet. Espera't, i no recordo qui pot estar, espero que ho tinc. Estava allà. Estic allà. No, no tinc el costat. La Helena i jo. No, era jo. No, però era el tu i jo. Era el Nif. Era el Nif. Era el Nif. Era el Nif. Home, era Nifres. Dimitri, no. Nifres és després amb la... Dimitri va començar l'altre dia. L'altre dia començava jo, va estar Dimitri, va començar Dimitri. No, perquè no sabia ell. Ah, això, era Dimitri. No, primer els dos era Dimitri. Primer el Dolfus era. És, tu dius, assegut. Assegut, dius. De sobte, en un moment donat, estem parlant, no sé què. Jo us diré, hi ha un petit silenci perquè si no es trepitjaria, eh? Saps que hi ha aquells moments que hi ha l'àngel que passa, diríem, dels silencis? Doncs en aquell moment seria el moment en què tu diries... Fila branca del solet. Sí, això. No, només fila branca. I serà fila branca del solet. Les sardines i els cargols? D'una vela de vi blanc. Molt bé. Allà, mirant-me amb assombro, no?, una mica els altres, com
Que els hi passi. No, d'una vela de vi blanc. D'una vela de vi blanc. Exacte. I la pregunta s'ha fet arriba... Mira fixament. Acabes de descobrir com un... Estàs mirant a l'implant. Hi ha una veu en tu que està sortint, eh? Però sí, sí. No és tan... És una cosa que s'ha apoderat de tu i tu has de anar. Sí, sí. Si la branca del solet. Així? No, del solet. Si la branca del solet. D'un didal a mig camí. Les sardines i els cargols. D'una vela de vi blanc. Molt bé. Molt bé, Natàlia. Entonces, ara lo vamos a hacer más difícil, que este, vamos a conversar normalmente. Vamos a conversar normalmente. Y jo, per exemple, faré així, que després no serà això, però pararem sutilment, baixarem molt la veu. Hi haurà just un o dos segons que llavors, pam, sortirà, eh? Vale, doncs anem començant. Ah, i llavors jo... Fem la salta, fem la salta, fem la salta, i aquesta d'aquí, tenen efectes especials després. No ho sentim? Sí, diu, a mi ja ho li poden fer. Sí, no, perquè... Ara hi ha Què passa? Què és això? Què és aquestes risses que ens desconcentren? Que pitorreo. A veure, estava molt bé ara aquest... Fixeu-vos que el silenci s'ha anat produint. Però no heu escoltat quan jo... No, no, no. Una dubte que jo tinc. Una, tinc un dubte. Nosaltres hem d'estar menjant. Bueno, i menjant... No, la sopa no. És que la sopa encara no estarà servida. Això ara... Els tasses no les tindreu en aquesta... Per tant, a part de parlar, què hem de fer? Sí, perdona, sí, ja l'heu pres. Ja l'heu pres la sopa. Perquè jo entenc que potser estem acabant. Sí, sí, algú està parlant, però... Un moment, perquè mireu-me o escolteu alguna cosa, si no, no sé com parar la conversa. Però ha anat molt bé perquè ha anat parant, no de cop, perquè seria absurd. Hem parat perquè reien. Sí, sí, sí. I llavors, de repent... I d'anem al tercero, recull, perquè jo li dic, falta, i ara de tant en tant. Sí, és veritat. Que no sigui tot tan... És veritat. És una sopar d'alegria, de germanor. Una riada. Ja m'ha afegit l'Urià. Ja m'ha afegit l'Urià. Esteu menjant, eh? No hi feu per... Tornem a començar si fa una gana. Com ho fas, això de tilín? M'estem menjant. D'una vela de vi blanc. No, només el nifre i la... Ja empezamos. O sigui, llavors el recordeu amb vosaltres dos, és com si això us hagués despertat una memòria antiga. De peix. Llavors, qui és qui diu la branca del solet? Els dos, no? No. I ella contesta. Podeu alhora, no?
Sí, recordeu. No, ho deia ella, perquè jo acabava. Sí. Filamenca del Soler. Sí. Va, a veure, Però de dreta, espera. No, un moment. Vosaltres heu d'estar amb un ojo a visor. I no hem de deixar una mica d'espai entre les coses o immediatament? No, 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 immediatament. Això, molt bé, és en aquest temps, altra vegada. Molt bé. Filabranca del Soler. D'un dida de mig camí. Les sardines i els caragols. D'una veda de vi blanc. Filabranca. A veure, no, heu de pujar junts. Aquest cop? Aquest cop, sí. No, no, però amb el... No, perquè després ho fareu vosaltres, que és més bonic. Tots. Però al principi no seria... Sense soroll. Sense soroll. Però què dius com mirant? Mira, és Filabranca de Soler. D'on tindrà la mig camí? Les sardines i els caragols? D'una vela de vi blanc! Filabranca del Soler. D'un didal a mig camí. Les sardines i els caragols. D'una vela de vi blanc. Sí, bé, sense el so, però sí. No, no, però... Mireu, baixa, baixa de la lluna. Sisplau, heu d'estar atents a que quan diu Filabranca del Soler el Dolfus us sorprèn. I no te tires encima. O sigui, tens que deixar que la gent reaccioni primer. L'hem de mirar. Exacte. I llavors tu contestes, ostres, i altra vegada. Llavors sí que és un partit de ping-pong, però al principi no. Vinga, estem menjant. La sopa seca. Filabranca del Soler. D'un dida a mig camí. Les sardines i els caragols. D'una vela de vi blanc. Filabranca del Soler. D'un dida a mig camí. Un moment, és pregunta tu. D'un dida a mig camí. Les sardines i els caragols. D'una vela de vi blanc. Em sembla que contestava els dos a la vegada, al final. Sí, em sembla que les dues feia... D'una a la vegada, els dos junts. Els dos a l'hora, sí. Sí, al final. Al final, sí. Feu només d'una vegada, Dolfus i Minoia. Sí, però tan ràpid, sense ràpid. És que jo busco el teu mirar abans i poden aixecar junts. Sí, però no pots... Vigila que no estàs amb les mans. Sí, vale, esteu menjant. Ja s'acaba la conversa i... Filabranca del Soler. D'un didal a mig camí. Les sardines i els caragols. D'una vela de vi blanc. Filabranca del Soler. D'un didal a mig camí. Les sardines i els caragols. D'una vela de vi blanc. Els dos. Va, torneu. Filabranca del Soler. Vale, ho aixequeu, va. Filabranca del Soler. D'un didal a mig camí. No, pregunta. Pregunta. D'un didal al mig camí? Les sardines i els caragols? D'una vela de vi blanc. Això. Recordeu que dèiem les sardines i els caragols? D'una vela de vi blanc. Sí. Si feu aquesta respiració... D'una vela de vi blanc. L'Evari. Exacte, l'Evari. Clar. Of course. Home, una suggerència. Sí. Quan acabeu les xerrades que van baixant, deixeu un segon de silenci abans que ell digui alguna cosa, perquè és que si no... Es trepitja massa, eh? Falta respiració, no? Falta respiració, sí. Falta respiració. Un cop que de repente es baixa una mica... Molt bé. Vinga, estem penjant, plan.
barranca del Solet. D'un dinar a mig camí? Les sardines d'escargols? D'una vela de vi blanc? Filabranca del Solet. D'un dinar a mig camí? Les sardines i els cargols? D'una vela de vi blanc! Molt bé, i llavors, pam! Tots. Exacte, tots. Sí, d'una vela de vi blanc, pam. O sigui, seria d'una vela de vi blanc, pam. D'una vela de vi blanc, pam. Vale? Va, provem-ho. Feu vosaltres tres només al final d'una vela de vi blanc, junts. El pam. No, el pam. Un moment, Uma. Mentre ells estan dintre, que tenim que estar amb les mans... No, estem mirats, estem mirats. Però tothom no, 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 d'una vela de vi blanc, eh? D'una vela de vi blanc. Pa. Eh? O sigui, serà això, eh? Serà molt, molt bèstia. D'una vela de vi blanc. Pa. Les sardines i els cargols? D'una vela de vi blanc. Espera, posem-se d'acord. Sí, va, va, va. Què has vist, però? Les sardines i els cargols ets tu, no? Sí, les sardines i els cargols. No. Les sardines i els cargols? D'una vela de vi blanc. Molt bé, molt bé. Les sardines i els cargols? Les sardines i els cargols? D'una vela de vi blanc. Vigila, sí, que s'ha quedat a l'arribada. Ha treballat. La rodilla. Ha de quedar. Ha de ser net. Ha de ser net. Aquí hi ha de ser. No, no, no. El que passa és que ara estem molt pendents del que diuen ells. Bueno, perquè sí, esteu pendents. Esteu pendents del que diuen ells, eh? La realitat és real. D'una vela de vi blanc. Molt bé. Ara sí. I llavors, o sigui, ara el tempo serà, seré les sardines i escargols, d'una vela de vi blanc, pam. Filament. I llavors hi ha una persona, encara decidirem qui és, que pot ser l'amigui, perquè, o el Dolfus, per la inspiració, tu mateix, el Levar aquest. Filament. O sigui, quan tu vulguis, o sigui, llavors tots mireu amb ell, vale? Perquè ell començarà, i heu de començar com ell. D'un dirà. Recordeu que és filabranca del Solet. Fem, sisplau, filabranca del Solet. D'un dirà al mig camí. Ara pregunta. Les sardines i els cargols d'una vela de vi blanc. Hauríem d'anar més a poc a poc. Sí, o sigui, aquí és més lent. O sigui, lent. O sigui filarranca del Solet. Les sardines i els cargols. Sí. Taratararara! Sí, sí. Taratararara. Sí, taratararara. Sí. Perquè no t'ho sabia. Sí, quan diem les sardines i els cargols ens hem de mirar una mica. I més a poc a poc. A veure, santo com ens molt bé, molt bé. La respiració que fa, fixeu-vos-ho perquè és molt important que la faci. Pam, és. Pam. Quan ell faci la respiració, estem normals. Filabranca del Solet. D'una vela de vi blanc. Les sardines i els cargols. D'una vela de vi blanc. Molt bé. Deu. Està molt bé. I llavors? Ah, sí. No, ara no. Una vela de vi blanc. A veure, ens podem veure així, a dalt? Una vela de vi blanc. Sí?
nada, però llavors ara ho farem més lent tot això, eh? O sigui, filabram de la vida. D'un diàleg i seguir. Les sabatines i les sabatines. No volem. Os digo yo, desde aquí, no sé qué, no sé cuántos, cuando la giran, y llavors apoyarse todos y tens l'apoyo que és. La vela de mi plat. Els millor, els millor. Els el cull i els gens els tiren a plat. Sí, és difícil de fer-ho sense... Mira, pots, pots veure el cull fent això amb les, amb, amb les cames. Només però llavors podríem fer, potser la vela de mi blanc, la vela seria la brasa dels gens que va de mig camí, les sardines del cinecol, una vela de mi blanc. Agafar la cama, la que diga. La vela de mi blanc, agafar no sé com quedaria, però sí, com a mínim és més fàcil. I no es fent així, sí, millor. No es fent així, això ja veus que és més fàcil. Exacte. Em sembla que són les ulleres per mirar cul. Però no hi ha més cul. Vale, sí, claro, durante la semana.